ens acompanya ara en Josep Lluís Ossà, que és el president del Cercle Sabadellès. Josep Lluís, benvingut i bona festa major. Avui vosaltres, que us hem volgut portar en representació una mica de tantes i tantes entitats esportives que estan fent, que n'hi ha moltes, que estan fent aquests dies moltes coses per festa major. Vosaltres avui heu fet la final de pàdel, demà teniu les finals de tennis i també el femení que es fa en una altra població. Explica'ns una mica, acosta't al micròfon. Els participants de tennis, que han sigut 28 jugadors, entre jugadors i jugadora. Dic jugadora perquè eren 27 nois i una jugadora. Està bé, això. I l'han de tenir en compte, no? Posar en valor. Exactament. Demà fan la semifinal i després a les 11, per al que vulgui vindre a veure-ho, les finals de tennis. En pàdel eren 26 parelles i es jugava la final aquest dematí. En total eren uns 18 que no eren socis i 8 socis, és a dir que hem tingut molta participació de Sabadell i no només dels socis, sinó que, com veieu, 3 cops més de no socis, el qual sempre és important que la població també participi d'un esdeveniment que és de la ciutat i que es fa en un dels clubs esportius, no? I en quant als socis, que me l'he deixat, el del tennis, dels 28, 20 eren socis, aquí sí que hi havia majoria de socis, i 8 eren no socis, no? Estem encantats de, com cada any, celebrar aquests campionats de tennis i pàdel al Cercle i ho continuarem fent durant els propers anys amb tota l'alegria del món, no? En aquest sentit. El Josep Lluís Llucià, que ja va estar a la tele en una entrevista, però que és la primera vegada que jo com a president t'entrevisto del Cercle Sabadellès, i m'agradaria que m'expliquessis també què fas tu per la festa major, què és el que més t'agrada? Què faig jo de la festa major? Doncs venir, passejar, com estan aquí tots aquests ciutadans, no? És a dir, participar dels esdeveniments que hi ha, anar a vindre amb els amics, fer pinya i fer ciutat, jo diria. Fonamentalment això, fer ciutat, crec que és el que toca, no? En aquest sentit. Fer ciutat perquè la gent ha tornat amb moltes ganes, Els carrers de Sabadell s'han tenyit de verd amb aquests mocadors. Sí, la veritat que sí, Ara em passejava una mica per la Rambla i escolta, veia molt mocador verd, el qual és perquè la gent vol gaudir de la festa. I ara la plaça mateix està, suposo que ja l'heu filmat, no? Però està plena. Vull dir que penso que això l'alcaldessa estarà molt contenta i jo, com la part petita d'una entitat esportiva de la ciutat, també, clar que sí. Doncs, Josep Lluís, l'hem volgut portar perquè hi ha tennis i pàdel al Cercle, però és que en veiem també el club de tennis. Tenim futbol, futbol sala, voleibol, handbol, hoquei patins, un munt d'activitats esportives per tota la ciutat, que això també és un motiu d'alegria per tots els clubs. Sí, jo crec que sí, jo estic una mica en representació forçada quasi de tots, no, home. Però vull dir, per part del Cercle, et dic, encantats de participar-hi i jo suposo que els altres clubs també, no? Al final és una manera de participar aportant les instal·lacions per tots els ciutadans que vulguin venir a practicar qualsevol dels esports que has dit tu, no? En aquest cas nosaltres sempre una mica amb el tennis i pàdel, malgrat que en el club tenim també futbol i tenim natació i tenim altres activitats esportives que no són objecte, diguem-ne, de la festa major, no? Perquè no es pot tot, però que també estan ahí, donant suport. Doncs, Josep Lluís, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Felicitats per tornar a formar part de la festa major. Estem ara pendents dels Saballuts, però et desitgem que acabis de gaudir-ne. No ens el perdem. Vinga. Gràcies.